El Centre Artesà Tradicionarius de Barcelona va acollir el concert de la cantant Mirna, que interpreta els seus versos preferits de poetes catalans en el seu nou disc. Aquest és el primer disc d'aquesta cantant que fa 20 anys que es dedica al món de la música. I amb ella ha volgut fer una obra molt personal que és alhora emoció, energia i tendresa. Ara un pessic d'aquesta salsa. Oi, aquest rabanet, aquell all tendre, què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una sirena. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua. Una jove que passa pel carrer. Aquest vent, aquest pètal allò. Jo feia molts anys que treballava a duet amb el meu home, no? I bé, ara em sento supercòmoda, em sento aquest disc més meu que mai, que cap dels altres discos que he fet, no? I estic molt contenta d'haver-m'hi llançat, diguem, sí. Segurament m'ho va demanar el cos, no? T'estimo. Perquè els anys passen, però el desig és aquí. T'estimo perquè sí, perquè el cos m'ho demana, perquè vull i perquè em dóna la gana. T'estimo, t'estimo perquè he Jo fa molts anys que treballo amb la música folk i així, sóc una enamorada, és la meva passió, la música tradicional. I les cançons tradicionals, sobretot romances i així, que són cançons precioses, cançons... Però que les lletres són lletres antigues, diguem, són lletres que... I jo avui no tinc ganes de cantar lletres... Jo tinc ganes de dir coses que jo avui, en data 2009, tinc ganes, sento, no? Tots els poemes que he triat són poemes que posen paraules als meus sentiments, als meus pensaments. El cas que els han escrit grans poetes, no? Però clar, ja et dic, he buscat molt, he llegit mesos, vaig estar llegint molt de temps, però clar, vaig triar poemes que diguin coses que jo sento, que jo penso, no? I jo sóc la dona que té set de vida, que no fa prou a mirar i callar. Jo sóc la dona, jo sóc la dona. Que corre, que parla, que es viu, que estima i que no s'amaga, i que la vida se li comença a fer curt. Jo sempre canto molt amb el cor i sempre, a més, m'agrada molt mirar els ulls, mirar la gent. Jo, tota aquesta nova aventura, no sé pas com anirà, pinta molt bé, però jo, per molt bé que anés, mai m'agradaria deixar de treballar per nens perquè m'agrada molt. Fa 21 anys que canto per nens. Aviam, jo, igual com dic que m'encanta treballar per nens, no em faig prou treballant per nens, musicalment parlant. Vull fer també altres coses, necessito fer altres coses, no? I ara ja feia massa anys que no editava un disc per adults, no? Espero meravelles a cada cantonada. Espero meravelles a cada cantonada. Hi ha alegria en l'aire a cada cantonada. El sol m'omple els ulls a cada cantonada. Presages una línia contra el sol. Espero que iniciï una nova etapa de la meva vida, que a mi m'agradaria que duri molt de temps i que em jubili amb aquesta etapa, diguem, no? Vull dir, que pugui cantar
durant molts anys amb aquest nou projecte. Avui hem tingut circ, música i teatre, però això no s'acaba aquí, encara queden moltes més propostes. Us deixo amb l'agenda. Després de 20 anys dins el món de la música, el Sotagar han preparat per celebrar-ho un espectacle especial mai ofert fins avui. Una gran i única oportunitat per a tots els seus seguidors de realitzar un màgic viatge en el temps a través de cançons que no han interpretat en les darreres gires i amb l'experiència que donen 20 anys de dedicació. Estaran a Tarragona el 29 de maig i al Prat de Llobregat el 30. Mentrestant la gent va pujar.